És molt normal que no a tothom li agradi la botifarra amb seques. Només parlant de la botifarra podem trobar budells que semblen gavardines i un farcit ple de tendrum i de gruixos de greix que semblen peces petrificades. I aleshores, què hem de fer davant d'aquests desastres? Doncs millorar el producte, que per això tenim el Ferran Adrià i a la Fundació Alícia. Ara bé, hi ha molts cuiners més amoïnats per aconseguir una esferificació correcta que per tenir cura dels plats tradicionals. Quan es tracta de trinxar la carn, cal tenir un producte de qualitat, o bé fer un trinxat estil paté, com fan algunes hamburgueseries multinacionals. Així doncs, hi ha moltes hamburgueses americanes tan plenes de nervis i de greix que podrien posar-se a ballar danses urbanes. I què hem de dir de les seques? Doncs que poc poden fer si la companyia de la botifarra és ingrata. Ara, la manca de qualitat de la botifarra la podem salvar si ens construïm un bon pa de pagès torrat amb tomàquet i amb oli de les Garrigues. I si estem a un restaurant, podem escurar-nos una mica més la butxaca i demanar un altre plat. Compte amb el producte. Si cal, haurem de deconstruir-lo o transformar-lo en quelcom diferent. Potser és un bon moment per a l'ascensió de les botifarres veganes, perquè seran veganes, això sí, però potser més agradables al paladar.